el proper diumenge, dia 29, serà Sant Miquel, la festa local de Molins de Rei. Un cap de setmana abans, però, ja han començat els actes festius previs de Festa Major. El temps no va acompanyar gaire les primeres hores i algunes activitats es van veure afectades per la pluja. A partir de dissabte a la tarda, però, es van poder reprendre amb normalitat. Diumenge al matí els molinencs i molinenques es van aixecar amb bon ritme, ja que a 8:45 es donava el tret de sortida a la 41a cursa popular de Sant Miquel, una activitat que es celebra des de la restauració dels primers ajuntaments democràtics. Enguany l'edició va comptar amb 2.998 inscrits. A la cursa de 10 quilòmetres els guanyadors van ser Albert Sasot i Helena Arregui, i Alejandro Rodríguez es va imposar el 22è trofeu Memòria Robert Torres Brunera. Després de dinar es van concentrar la majoria dels actes. A 6:15 la plaça de davant de l'església es va omplir de gom a gom per veure una de les activitats amb més seguiment del cap de setmana, el ja tradicional campionat d'estirar la corda. Un joc que posa a prova la força dels membres dels dos equips que competeixen entre ells. Guants de protecció, estrebades i molts crits de suport per part d'un públic gairebé més entregat que els mateixos participants. Ja més avançada la tarda, començaven els actes culturals. Per una banda, el Teatre de la Joventut Catòlica La Peni acollia la representació Entre dones, una producció del Tei de Sant Feliu a mig camí entre la comèdia i el melodrama, que explica la història del retrobament de 5 dones després d'anys de separació. En aquestes històries hi ha, com a la vida mateixa, doncs hi ha alegries, hi ha penúries, hi ha drames. I mentre uns s'endinsaven en la història de passions i traïcions, d'altres es deixaven endur pels sons més mariners de l'Havana al Teatre del Foment Cultural. I cantarem cançons, bueno, també d'havaneres, de cançó mediterrània, de taverna. Això és el que és la nostra essència, no? Diguem-ne. Finalment, els actes es van cloure al Parc de la Séquia amb l'actuació de The Ramblers, una formació de soul jazz encapçalada per la potent veu de Jonathan Herrero, qui de bon principi tenia clar que faria aixecar el públic de les cadires. Yo creo que les vamos a levantar. Es un repertorio muy bailable, tiene momentos emotivos también, pero es rhythm and blues, o sea, es una música que inherentemente está hecha para bailar. Entonces, las sillas no pegan. El seu propòsit, però, es va veure interromput per una pluja que va impedir finalitzar el concert. I és que tot i el començament i el final de cap de setmana passats per aigua, res va impedir als molinencs i a les molinenques poder sortir al carrer per començar a celebrar el que serà la seva festa.